el Govern de Catalunya manté l'objectiu d'organitzar la consulta el dia 9 de novembre d'aquest any 2014. Què vol dir això? Que hi haurà locals oberts perquè la gent hi pugui anar a participar, hi haurà urnes i hi haurà paperetes, tots els de més de 16 anys i fins i tot pot ser que alguns col·lectius que d'acord amb el decret suspès no podien participar, ara puguin participar. L'adversari real no està a Catalunya, l'adversari real i poderós és l'estat espanyol, que és el que ens nega o fa tot el possible per negar-nos la possibilitat de votar i de ser consultats com a poble sobre el nostre futur polític.